Avui és un gran dia. Avui hi ha repartiment de blau. Sisplau, ordre, poseu-vos en fila. Vale, en fila. Procedim al repartiment de blau. Ordre! Deixeu pas en juntits, sisplau, obriu pas. Gràcies. I cada cop que hi ha el repartiment, en Gentil se salta la fila per emportar-se la major part de blau. Sisplau, feu fila que procedim a fer el repartiment de blau que queda. Aneu passant, sisplau. La resta s'ha de contentar en rebre el blau en comptagotes. Següent, sisplau. Me sap molt de greu, però el blau s'ha acabat. Em sap molt de greu. Us sembla absurd aquest repartiment? Al món hi ha 1.200 milions de persones en situació de pobresa extrema, mentre que les 360 persones més riques acumulen tanta riquesa com la meitat de la població. Tant nosaltres com la nostra família tenim dret a un nivell de vida que ens asseguri l'alimentació, el vestit, l'habitatge i l'assistència en cas de malaltia.